Història de Xixona al balcó, capítol 34. La nova carretera per la Carrasqueta. El 22 de juliol de 1857, la reina Isabel II va firmar una nova llei de carreteres que va estar en funcionament durant uns 50 anys. En 1860 es va aprovar el primer pla de carreteres, que pretenia unir les capitals provincials d'Alacant i València, passant per Alcoi i per Xàtiva. Este projecte tenia el seu origen en un estudi de Juan de Subercase fet en la dècada de 1840 que plantejava unir Alacant i Alcoi per Ibi i no per la Carrasqueta. Així, en 1847 van començar les obres d'esta carretera des de València. En 1860 ja les obres estaven avançades i arribaven al nord de la província d'Alacant. Però resulta que el nou pla de carreteres preveia unir Alacant i Alcoi passant per la Carrasqueta, malgrat que era un projecte molt més car i hi havia moltes més pendents a superar. En 1862, Eduardo O'Kelly va redactar els dos últims trams, que era el tram tercer, que unia el barranc de la Batalla amb el carrer El Vall de Xixona, i el tram quart, que anava des del carrer El Vall fins Sant Joan. La carretera per la Carrasqueta va ser construïda entre 1872 i 1880. I això és tot. Ja saps, si eixes al carrer, adopta les mesures alienes, mantén la distància de seguretat i si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.